Els conductors que fan servir cada dia l'autopista de Manresa valoren positivament la gratuïtat total del peatge pels casos de recurrència obligada que entrarà en vigor al novembre. La mesura del govern té l'origen en la poca cobertura del transport públic entre municipis de la zona. La gratuïtat s'aplicarà de dilluns a divendres tant a la barrera de Manresa com a la de Sant Vicenç, sempre que hi hagi un trajecte de tornada pel mateix peatge i menys de 24 hores després del d'anada. No hi haurà bonificació si un dels dos trajectes és en dissabte o festiu. En general, els conductors aplaudeixen la mesura. Alguns van més enllà i demanen la gratuïtat sense condicionants i també el peatge de les Fonts. Altres no és que la rebutgin, però albiren que la gratuïtat portarà més trànsit i més sinistralitat. Bé, superbé, perquè ja et dic, el Jan, el meu fill, el fa servir cada dia dues vegades, anar i tornar, o sigui que perfecte. Per ell, perfecte. I nosaltres per feina també ens toca pujar a Manresa a vegades o alguna cosa, i depèn del dia, si tens molta pressa l'agafes i si no t'ho penses, perquè per 9 euros t'ho penses. En canvi, si és gratuït, anada i tornada durant el mateix dia, doncs clar, la farem servir molt més. Yo creo que tendría que ser totalmente gratuito hasta Manresa, porque si cuenta de Barcelona a Manresa, el peaje de la Font y el peaje de demasiado caro, más caro de España, digan lo que digan. Tenemos aquí una carretera, la C58, que ha tenido muchos accidentes, muchos muertos, ahora está con las vigas y demás, pero si se avería un camión no tienen escape y se le da un atasco que no tiene donde esconderte. Que sigui gratis va bé per l'economia de la gent. El que passa és que la seguretat és com l'AP7. L'AP7 ha tret els peatges i tot són cues, accidents, sempre. Ahir també un incendi de no sé què. Ho entenc que per l'economia va bé, però la seguretat és el que més resulta que és complicat. I per això sempre que vaig cap amunt, sempre, i sobretot en moto, vaig per el peatge. Ah, perfecta, com sempre. Tot el que sigui una ventalla de cara al ciutadà, com el que estan apretant tot, perfecta, perfecta. Teurà el peatge, jo crec que estem pagant ja, per, a més tindrà que pagar peatges. La mesura no tindrà en compte el lloc de residència i caldrà haver registrat la matrícula a un sistema de telepagament dinàmic. No s'aplicarà el peatge de les Fonts, que mantindrà la bonificació del 45% pels trajectes en via T en dies laborables. Actualment, la barrera de Manresa té un cost de 9,31 euros. Els trajectes que es fan de dilluns a divendres no festius i es paguen amb Teletac estan bonificats en un 40% i el cost baixa a 5 euros amb 54.